sorprès una mica, no? A veure, uh, Galana en aquests moments uh, està a quiròfan, si no està acabant, no està a punt d'acabar, en principi, pel que tinc entès, a la una i mitja... Uh, el doctor Guat farà una mica d'explicació de, la, de com ha anat la intervenció, del procediment que s'ha realitzat i del període de recuperació, que d'entrada està estimat en uns tres mesos. Eh? En principi no hi ha d'haver cap, cap alteració, eh? és molt bé per dir-ho, però no hi ha d'haver cap, cap mena de de complicació. I pel que fa a Carlos, eh durant el partit eh va tenir una lesió de de del recte anterior de la cama dreta, una lesió de segon grau que durant el partit eh, no li va generar pràcticament molèsties, va començar a notar les molèsties, sobretot l'endemà, eh, més en fred, i després hem fer les proves eh, pertinents i es va detectar una lesió de segon grau del recte anterior. Sí, aquest és un múscul que a vegades és una miqueta traïdor. El recte anterior fa el que a vegades se'n diuen ruptures silencioses o ruptures sordes. Eh, són ruptures que clínicament el jugador no les nota, no nota la, la famosa punxada, però eh, el múscul es lesiona, el múscul es trenca. A vegades ell ho nota com, com una sobrecarga, com una molèstia, i no, no hi dona més importància. I li permet continuar, però aquell múscul doncs, es va lesionant. I moltes vegades quan la veiem doncs, ja ha passat una estona de la, de la lesió. I eh, el jugador ha continuat jugant. L'única explicació que trobo jo és mala sort, molta mala sort perquè la major part de lesions eh, són lesions traumàtiques, són lesions eh, per contusió que són inherents al, al tipus d'esport, un esport de contacte però, i que, bueno, que tingut la mala sort que han, han comportat doncs, lesions més o menys greus però a banda d'això no hi ha una relació directa entre totes elles ni, ni es pot establir una, una, una relació directa amb, amb res més. Sí, a veure, Coro va passar per un procediment odontològic ahir, una intervenció, i avui recomanaven que estigués en repòs per, a, per evitar riscos, estava amb una mica d'inflamació al queixal i sempre durant 24-48 hores recomana que facin repòs. Diré que estava amb una gastroenteritis aguda també ahir i avui també s'ha preferit no fer entrenament per no fatigar-lo més del compte i els altres dos jugadors ha sigut més un tema de fatiga i de cansament i ja per això han sortit una miqueta abans se'ls ha recomanat millor de sortir abans de l'entrenament no ha sigut per compte pròpia, eh? no ha sigut que hagin notat cap molèstia a veure, lesions musculars com a tal amb ruptura de fibres, no n'hi ha hagut tantes. Entrem dintre de les incidències habituals, eh, uh, pel temps que portem de joc, comptant la pretemporada i l'inici de la temporada. Sí que és veritat que hi ha hagut sobrecàrregues, però sobrecàrregues hi són amb tots els equips. Quan parlem de sobrecàrrega eh, uh, no hi ha una lesió muscular, però sí que pot ser una situació de risc pel jugador perquè aquell múscul es trenca. Llavors, moltes vegades eh, uh, el jugador està de baixa per la sobrecàrrega, però és més que res un, una, un mecanisme de prevenció perquè no arribem al, al punt de la lesió. En el cas, moltes vegades, pues, clar, sobrecàrregues, pues, també venim de la pretemporada, la pretemporada hi ha més càrrega física, són més habituals, després a mesura que anem passant la temporada, doncs, el número de sobrecàrregues acostuma a anar baixant, però com a lesió muscular com a tal, tampoc n'hem tingut tantes. A eh, l'Ivan de la Penya va tenir una sobrecàrrega després del partit. Eh, recordem que és un jugador que fa ara temps que no, que no jugava un partit de competició. Uh, evidentment el, el cos d'un esportista està acostumat uh, o s'adapta a, a les situacions a les que es va exposant uh, ara feia temps que no trobàvem una situació de partits i va trobar, evidentment, el partit sempre és molt més intens que un entrenament, per l'estrès uh, pel, pel nerviosisme per la pressió, per la intensitat de joc i va acabar amb una sobrecàrrega Després d'aquesta sobrecàrrega ja va millorar i ara amb un últim entrenament va fer un entesitis a la inserció de l'adductor que no té res a veure amb la sobrecàrrega que ell va tenir durant, durant el partit aquest. Ara estem pendents de veure com va evolucionant d'aquesta entesitis a l'adductor. Eh? Sí, sí. Us uh, va ser la setmana passada, o... ara no sé si va ser dimecres o sí, sí. dilluns 29. No, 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 simplemente han sido sobrecargas. Yo, cuando lo he dicho, paso el comunicado médico a Rafa eh, las sobrecargas son sobrecargas y cuando no son lesiones. Eh, si os decimos que son lesiones, porque son lesiones, sea de primer grado o de segundo grado. Eh, Por es, es muy importante que eh, se distinga entre lesión de primer grado o elongación y una sobrecarga que no llega a ser un primer grado. Eh. Lo que pasa es que sí que, evidentemente, pues, eso puede suponer un riesgo si no se le, hace, se le hace caso omiso y se intenta seguir la misma intensidad de, cara, de trabajo. Bueno, ahora mismo tiene un, un quiste, un quiste sinovial, un ganglión eh, en, en la articulación entre la tibia y el peroné proximal, eh, en la articulación tibia proximal, y bueno, eh, esto le genera algunas molestias. Se procederá a un tratamiento, seguramente por infiltración, y, y esperemos que mejore en breve. ¿eh? A ver, eh, Sergio va evolucionando muy bien de su lesión a nivel de imagen está prácticamente resuelta hay que ir incrementando sus cargas de trabajo para poderse incorporar con el grupo a, ya sea a finales de esta semana a principios de la que viene ¿Eh? en el caso de Dátolo una vez realizado el proceso el procedimiento de tratamiento de infiltración seguramente que van a remitir bastante los síntomas y en breve también se pueda incorporar con el grupo con lo cual con estos dos jugadores yo creo que podemos contar con ellos para el partido contra el Mallorca en cuanto a Iván Alonso, pues va evolucionando bien. Su lesión es una lesión de la sindesmosis, es más lenta de, de recuperación y obviamente va evolucionando bien, pero bueno, eh, entra dentro un poquito, está al límite eh, para esas fechas. Y en el caso de Iván de la Peña hay que ver cómo va evolucionando también para ver cómo, cómo se siente para esas fechas, eh, aunque hay muchos días. Esta temporada yo estoy trabajando y yo no estoy teniendo de momento ningún problema y esperemos que de momento siga así. Sí, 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 eh. yo se encarga de la parte de preparación física, yo me encargo de la parte médica y evidentemente que en determinadas cosas tenemos que coordinarnos, pero hay un entendimiento absoluto y no hay ningún tipo de, de complicación. Bueno, evidentemente que... que cuando hay lesiones, pues evidentemente que nos preocupamos. Nosotros, yo no tengo ninguna duda en que él pueda salir adelante. Evidentemente que no, así es que bueno, ha sido otra lesión. Ahora empezamos otra vez. Eh, Esto ha sucedido la semana pasada y hay que ir poquito a poco a ver cómo va evolucionando.